que havia de ser bestial. Sí, perquè són molt rancis, molt. Bueno, però que també està bé que els hi hagin donat, perquè Hombre. ho veuen i mira. Sí, però imagineu-vos. També. Jo al principi quedo jo. També d'alguna manera, que en els sanitaris estan... Perquè em ve un clar, jo tinc un gent que és molt del barri. Em ve Joan amb una mena d'armilles, i ja t'estàs gravant el punt. Em ve amb una armilla i ell, amb l'ampolla de girera d'aquí, diu, tens el qual? Però aquí no hi ha una depressió. Quan vagi al metge m'ho acabarà de dir, però jo crec que sí. Una mica cardio, que estan bé. Sí. Tens de tot. La Tens Patri, igual. que és aquella del... Una morena. Ah, no. Hosti, que la setmana passada, no fa 2 És que n'hi setmanes... ha un que és... Hola, xicas! No. Han de buscar bolets. Si no l'expliquem, Aquesta mena de campanules. Borralla. Sí. El ves. Una mini... Dona, l'han retirat a Montllor. Preguntat no sé què i l'Àngels ha contestat no sé quan, quan jo he contestat el que m'ha semblat. M'estaven preguntant. Pues mira, és l'autobús d'Argentona. Hi van 4, 2 se m'han quedat mirant, l'altre... En cantonades allà, tanta estona. Va tan d'allò, no em havia pogut passar. Els llums de prendre al vespre, amb molts confusos, o estaven. Perquè si no pots fer les passes, més o menys. I aquí. Aquest és el 28. Y eran unos espaguetis de calamar.